escolta'm, per què no m'acompanyes al Gemesí amb la guitarra? Primer vas dir, tenia que ser al Gemesí. El primer violí de l'orquestra sinfònica no és el primer violí, sinó la primer violí. Ell la veu aixecar-se, petitona i morena, insignificant, entremig del murmuri de l'auditori, enfront dels músics que tot just acaben d'ocupar l'escenari, encara nerviosos, encara expectants. I ella, al seu davant, amb el seu mig somriure, espera que s'asserenen i tot seguit posen a punt els instruments. Els aplaudiments van anunciar l'aparició estel·lar del director, que es va encaminar cap a l'entarimat, cap al faristol, cap a les partitures, cap a la batuta. L'emplaçament màgic des d'on portaria la música al punt d'excel·lència que ell, especialment ell, exigia. L'exigua primer violí va baixar la mirada en estrènyer la mà que li estenia el director. Dir-me, pot ser, és dir massa. En realitat el director només va deixar anar 4 dits. La violinista va baixar la mirada, va recórrer el cos del director de dalt a baix. Primer la va aturar en el faixí granat que li cenyia els pantalons i de seguida en les sabates de xarol negre amb cibelles lluents que calçava. Encara no s'explica com va poder ofegar el riure que era a punt d'esclafir. Caram! Aquest home, per què no vestia com tothom?